generacions que m'escolteu. Us atabala el món contemporani? No veneu l'introit, aquest preavís de Flaviolet que precedeix l'execució de totes les sardanes, hauríeu d'aconseguir transformar-lo en una de les tonades de telèfon mòbil de moda. Si és perfecte, a veure, si molts castellers porten com a timbre al mòbil un toc de castells, amb aquelles gralles tan estridents que et perforen el timpà cada cop que sonen, per què no hi heu de posar vosaltres el dolç Flaviolet? Cada picada, un refilet. Cada WhatsApp que us entri, un toc de tamborí. Si és l'avís perfecte, no intrusiu, com una gota d'aigua que cau. Penseu que la capital de la sardana d'enguany, Barcelona, és la ciutat del Well Mobile Congress. Com m'agrada dir Congress, perquè m'agrada el marisc i els congres són boníssims. Ja ho deia Joan Maragall en aquell tercer vers que hem recordat. És la mòbil, magnífica en ella, que en pausa i en mida, valenta oscil·lant, la mòbil! Sardanistes, no només us heu de moure, que ja ho feu això, us heu de mobilitzar i també de modernitzar-vos. Segona paraula. Molt gràcies, això al final, eh? Tot bé, tot bé, tot bé. Endavant. Segona paraula per a les tirades de curs. Tenora. Tenora, quina paraula, quin so. Anagrama de tenora, moltíssims, però n'he triat dos que diu notaré ruenta la tenora. Els sardanistes, que vau néixer al segle XIX, i tanmateix us veig molt ben conservats aquí tots, no? Heu estat molt notables durant el segle XX i us heu de fer notar també en aquest segle XXI. Jo trobo que feu molt bé d'haver volgut que en ple 2014 la capitalitat de la sardana coincideixi amb la capitalitat del país. Vivim una època en la qual les coses socialment més transcendents succeeixen als carrers i a les places. I la sardana sempre s'ha ballat a les places. Per tant, feu-vos valdre, tal com la tenora es fa valdre entre els altres instruments de la cobla, amb notes altes i clares. Teniu armes per fer-ho. Investigueu. Potser, si us poseu a investigar, trobareu que els equips de futbol, tornem-hi amb el Puyol, són bons jugadors perquè els anglesos, en el seu dia, es van fixar que la cobla catalana era d'11 músics. 11 músics que, per cert, toquen tots els instruments. I potser per això van establir que el porter també pogués tocar la bimba als peus i amb les mans, com si fos el flabiol i el tamborí. El que és cert és que quan l'any 1863 els anglesos van crear la primera associació de futbol, The Football Association, feia molt pocs anys que en Pep Ventura havia descobert la tenora a Perpinyà l'any 1840 i poc després havia creat l'11 titular aquí present de la cobla amb la tenora, el tible, que era una xeremia, la xeremia tible, el flabiol, el tamborí, el contrabaix, la trombeta, la trompeta, el trombó, el fiscorn. Això sí que és el Pep Tim! Us heu de fer notar amb la tenora, us heu de fer notar. Tercera paraula per a les tirades de llargs, justament com si no cobla. Cobla són poques lletres, però té molts anagrames, surten moltes paraules. Jo n'he triat un, perquè tot i que avui els tenim aquí en formació de peu al darrere, normalment quan els veus asseguts, a vegades seuen i són dalt d'un balcó. De cobla surt balcó. La cobla és una formació magnífica, començant d'entrada per l'origen etimològic de la paraula, que és una cosa en la qual ens hem de fixar, els catalans tenim tendència a fixar-nos-hi, perquè, com sabeu, i si no ho sabreu ara, cobla prové del llatí còpula, que vol dir lligam, vol dir unió. Els verbs copulatius són els que uneixen les frases, això ho sabem tots, els que hem anat a escola i els que no. La còpula és molt important. Per tant, davant d'una còpula n'hi ha per llogar-hi cadires. I per això la majoria de músics seuen, gairebé tots, eh? D'altres no, i el pobre de la verra, aquest li toca sempre estar dret perquè un de la... En fi, és molt, molt grossa. Quan jo llegia fa anys i els relats extraordinaris d'un llibre
que es diu Una màquina d'espavilar ocells de nit, del Jordi Lara, que és una obra narrativa com perquè qualsevol literatura en presumeixi, i insisteixo i ho subratllo, pensava que en un dels relats que explica la història d'una cobla que passeja pel país amb una furgoneta DKB, bé, una DKV, carregada fins al capdamunt d'instruments, si tinguéssim un cineasta com en Ken Loach, n'hauria fet una pel·lícula espectacular.